Hola, soc Maria Amigo, economista i consultora de l'economia del bé comú. Aquest és el quart vídeo que anem a fer dintre del projecte Transformant el nostre món, introduint els principis i valors de l'economia del bé comú en la formació professional. Aquest quart taller pretén posar en valor que les finances també són importants que estiguen tractades d'una forma ètica dintre de les empreses. Com sabeu, la sostenibilitat econòmica és una de les tres pates de la sostenibilitat dintre de les empreses, junta la sostenibilitat social i la sostenibilitat medioambiental. Les empreses no poden tindre els diners com a fi, sinó com a mitjà per a crear valor en tots els seus grups d'interès. Dintre del que és la sostenibilitat econòmica, les empreses el que han de fer és fer una gestió justa de totes les seues finances tenint en compte l'impacte que tenen en treballadors, en proveïdors, en clients, en els propietaris, etc. I quines accions són les que les empreses poden posar en marxa per a treballar una gestió ètica de les finances, apostar per l'autofinanciació per a tindre menys dependència d'entitats financeres, treballar en banca ètica, tindre en compte quin impacte tenen les nostres inversions en el medi ambient i en les persones, anar fent aquesta substitució per a que l'impacte se minimitzi, fer partícipes als treballadors en la propietat de l'empresa, pagar preus justs als proveïdors, pagar salaris justos als treballadors, etc. Esperem que aquestes idees vos servisquen per a poder introduir una gestió més ètica de les finances dintre dels vostres projectes empresarials.